Els municipis de la Vall de Camprodon recuperen el servei mèdic després de la concentració de consultes sanitàries al Cap de Camprodon durant tot l'estiu a causa de la manca de personal mèdic i l'arribada de les vacances. Tot i les preocupacions dels municipis i dels usuaris, no hi ha hagut incidències durant aquest període. No hi ha hagut incidències, vull dir, la població dels consultoris s'ha atès de forma habitual amb l'infermera, i quan ha calgut de visita mèdica, o bé s'ha anat a domicili o bé ho hem pogut solucionar a través de telèfon, com que estem connectats amb l'infermera i amb l'ordinador, tema de receptes i tot això ho hem pogut gestionar molt bé i sense incidents. Amb la concentració del servei mèdic a Camprodon s'ha pogut veure la importància de la figura dels infermers als petits municipis que han pogut resoldre la majoria de consultes. Sí que s'ha notat un repunt en l'activitat de l'infermera, que això, bueno, ens fa pensar que també això és bona cosa, i també la població està contenta amb un servei que s'ha ofert de trucades a les persones més vulnerables aquest estiu. Ja dic, en principi la població ho ha suportat bé. A partir d'aquesta setmana el servei torna a la normalitat i tots els municipis de la Vall de Camprodon disposaran de consultori mèdic. Des de l'equip d'atenció primària s'espera que l'any vinent no s'hagin de prendre mesures similars i s'aposti per la contractació de més personal mèdic.